El Centre de Formació de Persones Adultes de Cullera ha obert el termini de matrícula de les diferents especialitats de formació per als majors de 18 anys. La formació de persones adultes consta de dos apartats, un que seria la formació bàsica, que va des de l'alfabetització fins al graduat en secundària. Així oferim el tercer nivell del primer cicle, que seria la base, que seria un equivalent d'un segon d'ESO, i després el segon nivell, el segon cicle, que és primer i segon nivell, que seria graduat en educació secundària. Això és el que estem ara fent la matrícula i la preinscripció estos dies. La demanda en estos últims anys ha augmentat. El fet que hi hagi un major nombre de gent aturada ha implicat que milloren la seva formació aconseguint, d'una banda, el graduat en ESO i l'accés universitari o bé la possibilitat d'estudiar idiomes. Les retallades ens han afectat en la mesura en què no podem donar tota l'oferta que està demanant la població de Cullera, perquè diguem-ne que el 98% dels alumnes que tenim ací al centre són ciutadans de Cullera, és a dir, viuen ací a Cullera i treballen ací a Cullera. No podem oferir el de cicles formatius de grau superior, que també és un programa molt demanat per la gent, sobretot també, i tornem altra vegada a la mateixa, per la situació actual de crisi que hi ha, i no el podem donar simplement perquè el professorat no té més hores, és a dir, s'ha de donar l'oferta completa almenys d'una branca per a poder optar a fer les proves d'un cicle formatiu de grau superior. La gran majoria d'alumnes del centre tenen accés a una segona oportunitat, reprenent els seus estudis i aconseguint millorar la seva formació. Sí, he vingut per intentar continuar estudiant. Este viatge vaig a treballar, que l'any passat no treballava i em vaig apuntar per traure meu, i ara he vingut per informar-me, per veure si podia treure el curs, perquè clar, quan estàs treballant no tens el mateix temps i costa un poc més de treure les coses. I com jo tampoc he sigut molt bon estudiador, a provar, informar-me i ara a agarrar segon. Em sembla important, vamos. Jo he estudiat més així que en l'escola, degut a l'edat i això, quan era un xaval no feia cas, els meus pares m'odien, però jo passava de tot i tenia igual. I ara, la veritat, amb un poc més de voluntat i ja no és igual, anem traient les coses. El centre és públic i gratuït i l'AMPA en nombroses ocasions es fa càrrec de les despeses les quals s'hauria de pagar l'Ajuntament i de les activitats extraescolars dels alumnes. El període de matriculació acaba a finals de mes i les classes s'inicien l'1 d'octubre. En el blog de FPA Cullera podran trobar tota la informació.